Bones, en aquest vídeo anem a veure com crear una interfície gràfica d'usuari mitjançant IntelliJ. D'acord? Anem a veure, serà una interfície simple amb un botó i dues etiquetes, bàsicament això, i farem una petita operació. D'acord? Anem a veure-ho. Tens IntelliJ aquí, vale, vinga. Per tant, primer de tot, ens posem aquí el pet de sort, new, i veus aquí que hi ha una nova opció, una opció que no hem utilitzat, Swing, GUI Designer, GUI Forms. Vale, aquesta és l'opció, i ens demanarà un nom del formulari i de la classe. Per exemple, hi posarem padre. D'acord? Vale. Veus aquesta... important que aquesta marca quedi activada perquè ens crearà la classe que manejarà el formulari, bàsicament això. Vale? Llavors s'implementarà el codi, estarà dins la classe palla. Vale? I el base layout manager, de qualque manera, és quin tipus de disposició per composar, per representar els elements gràfics. D'acord? Nosaltres emplearem aquesta, que és d'IntelliJ. D'acord? Per tant, ja hem fet això i anem a veure el que volem fer. Vale? Simplement veus aquí la part de disseny, aquí l'arbre de components i aquí tenim la paleta, llavors podem inserir els components que ens interessen. Vale? Bàsicament, jo el que vull a la meva utilitzaré un JPanel, d'acord? Vale? Un JPanel de qualque manera me permet disposar d'aquests de manera més senzilla. Vale? Per tant, m'ajuda a distribuir els meus elements d'una manera o una altra. D'acord? Vale. Per tant, jo simplement el que faré he posat un JPanel i m'interessa que les etiquetes estiguin una de l'altra. D'acord? Vale. Per tant, els labels, que les tinc aquí, simplement les ficaré dins el JPanel. Veig que s'ha activat també aquí, per tant, tenim la primera etiqueta i veig aquí la jerarquia. D'acord? JPanel, d'acord? Vale, i ara vull una altra etiqueta, per tant tindré dues etiquetes. Que la tenim aquí, la següent etiqueta, i també la ficaré dins el JPanel. Veus aquí que s'activa i està dins el JPanel, per tant tenim l'etiqueta 1 i l'etiqueta 2. D'acord? Distribuïts d'aquesta manera. Vale, per tant. Què més? Això el puc engrandir, vale? Per tant, cada component gràfic té una sèrie de propietats que estan aquí, d'acord? Que estan aquí. I important, per poder manipular aquests components gràfics mitjançant el codi han de tenir un nom. Això és superimportant, d'acord? Vale? Perquè si no, no ho podrem manipular. Vale? Per tant, en aquest panel li diré puntuació per lleó, ok? I en el segon li diré puntuació per L2. D'acord? Per tant, ara ja tenim un nom, inclús la resta d'objectes. Vale? Jo hi posaré un nom aquí per assegurar-me estil, per tant, en aquesta JPanel principal, que m'ajuda a distribuir aquests, li posaré root. Nosaltres podríem posar el que sigui. Com podeu veure, els labels tenen moltes propietats. Podríem, per exemple, posar els colors. Si jo volgués que aquest label fos vermell, jo què sé, simplement triant la paleta aquí, copy, i en principi veig el label que ja me surt vermell. I inclús, si vull que envia el test, que me surti label per defecte, li puc posar el que vull que me surti per defecte, inici. D'acord? I aquí idem amb aquest. Si el vull fer més gros, m'és igual. Per exemple, aquest d'aquí. Inici. D'acord? El color, vale, hi posarem un altre color, el color verd, així distingirem un i de l'altre. Vale? Ara si verifiqueu ja és verd. I aquí en aquesta propietat font, si clic aquí dins, li puc especificar la grandària d'aquest, per exemple, 72 punts. Jo què sé, veus? Ja torna més gros. Si verifiqueu, se va redimensionant i és
una de les característiques del layout manager que hem triat abans. Vale? Per tant, no ens enredarem molt això i que no ens preocupa. Simplement que tenim aquestes propietats, ho podem distribuir i anem avançant. Per tant, ara aquí, simplement, si volgués canviar la font, vale? Aquí, d'aquest, també, no sé si l'he parat, 72, crec. Vale. Ok? D'acord? Vale. Per tant, ara ja ho veiem d'aquesta manera. Per tant, bueno, tenim aquestes dues etiquetes, aquests dos labels, i de qualque manera, vale, ara posaré un botó, vale? El puc posar aquí davall, no sé, vale. No hi donaré molta volta i ho poso aquí davall. Vale? D'acord? I serà un botó d'inici. Vale? Jo aquí, de manera gràfica, li puc canviar el label, això si voleu fixar. Vale? Veus aquí que s'ha canviat. Vale? És el mateix que he fet abans mitjançant les propietats, però també ho puc fer a través del dissenyador. Ok, inici. I d'acord, vale. Tot això que vos explico per què és? Bueno, pues el que vull és que simplement quan aquest botó li cliquin damunt, vale? Cliquin damunt, simplement el que faré és que aquests d'aquí se'ls mostrin 0 a 0, com si s'iniciés una partida. D'acord? I veurem el procediment. Vale, per tant, què he de fer aquí? Vale, selecciono el botó i, primer de tot, què necessito fer? Veig aquí que ha creat un listener. Vale? Per tant, necessito crear un escoltador. Vale? Per tant, vull que la meva aplicació sigui capaç d'escoltar aquest component gràfic per poder actuar. Vale? I concretament, Action Listener, que és el mètode que s'activa quan cliquem un element d'aquests. Vale? Per tant, en aquest cas, i concretament el mètode seria Action per format. Ok, vale. Tot aquest codi se m'ha generat aquí. Estem d'acord? Vale? Per tant, si voleu fixar, veus aquí que m'ha creat a la meva classe inicial les diferents variables que són del tipus de la classe JLabel, JPanel, depèn de lo que haguem triat. I el JButton, vale? I aquí, de qualque manera, aquí de dins és allà on de qualque manera hem de ficar el codi que volem fer quan mos cliquin el botó inici button. Vale? D'acord, per tant, què és el que vull fer? Jo simplement el que vull fer és que en el meu component gràfic és .pu hi ha un mètode que és setText. Vale? Simplement d'aquest, i el que vull és que li posi un 0. D'acord, és una cadena de caràcters, com podeu veure, va entre dobles comilles, i també .p2 farem exactament el mateix, .setText, també li posaré un 0. Ok. Per tant, quan mos cliquin aquell botó, s'activarà, farà aquesta operació i, de qualque manera, el que farà això que és refrescar aquells labels amb aquesta cadena de test. D'acord? Vale. Ara, què mos queda aquí? D'acord? Encara no ho hem provat, però què mos queda aquí? De qualque manera, activar el mètode main perquè dispari tot això. D'acord? Vosaltres sabeu que les classes necessiten un mètode main perquè comenci l'execució. Com ho farem? Vale. Ens posem aquí, botó dret, generate, i veig aquí que hi ha un for main. D'acord? Per tant, a partir d'aquí, si vos hi fixeu, m'ha generat un mètode main que, concretament, crea una instància d'un JFrame, que és una finestra, vale? Li afegeix el nostre objecte, paddle, root, i bé, una sèrie d'operacions i ho mostra visible. Vale? Ara a partir d'aquí ho podem executar i anem a veure com funciona. Vale, ho podem executar mitjançant el botó d'aquest, run. D'acord, vale. Si voleu fixar, vale? Això és la meva interfície gràfica que ha creat. Vale? És una finestra, amb els seus botonets, d'acord? El seu nom, aquí ho podria modificar amb el seu title, vale? I bàsicament aquí tenim dos labels, i si voleu fixar, aquesta finestra se va redimensionant en funció de si que creixen o no, vale? Per tant, és un poc responsiva. Vale? I ara la idea és que, de qualque manera, si jo clic en aquest botó, faci l'operació. Per tant, si jo clic,
Què fa aquí? Bueno, si verifiqueu, m'han canviat els valors del label i es veure que el botó d'inici se m'ha fet petit perquè aquests dos han tornat més petits. D'acord? Vale. Ara mateix m'és ben igual això. El que vull és que entengueu què és el que hem fet, com ho hem fet i que ho implementeu perquè de qualque manera entengueu les coses elementals per aconseguir generar una interfície gràfica. Pot arribar a ser tot molt complex. D'acord? Vinga, gràcies.